Ara continuem. Doncs continuem endavant aquí a l'Impactes, després d'acomiadar el doctor Vergés, a la Isabel Cava, a qui agraïm que hagin estat un dia més aquí amb nosaltres. I continuem i ho fem amb el Carles Lombard. Ell és membre destacat de la Jove Cambra de Sabadell i ha estat reconegut amb el prestigiós Premi Jove Cambra Internacional Jordi Pedragrossa i Garcia, el senador més destacat de l'any. Aquesta distinció, que no arribava per cert a Sabadell des de fa més d'una dècada, reconeix el seu esforç i dedicació en la formació i actualització de l'organització. En aquesta entrevista compartirem una mica les reflexions sobre la seva trajectòria, el significat d'aquest premi i també, per què no, el futur de la Jove Cambra. Carles Lombardi, què tal, com estàs? Molt bé, molt bona tarda, molt bona nit. Content, imagino, amb aquest reconeixement que, com dèiem, feia molts anys que no venia a la ciutat. Correcte, sí, molt content. L'últim guanyador va ser l'Alfons Garcia, l'Alfons Moliner, perdona, el 2009, és a dir, que molt contents d'haver-lo tornat a guanyar aquí per la ciutat. Què significa per tu aquest reconeixement? Doncs és un honor, la veritat, o sigui, que els teus companys et reconeguin com el senador més destacat, doncs és quelcom que fa molta il·lusió i que il·lusiona. Carles, explica'ns una mica. La Jove Cambra, amb seu a la Cambra de Comerç. Correcte, sí. Ja els tenen afincats. Explica'ns una mica què és i a què us dediqueu des de la Jove Cambra. La Jove Cambra Internacional neix fa uns 108 anys a Sant Louis, als Estats Units, i arribem aquí a Catalunya aproximadament aquest any fa 60 anys, justament, que va arribar aquí a Catalunya, de la mà sobretot del Cercle d'Economia de Barcelona, és a dir, un grup de joves vinculats al Cercle d'Economia, viatgen al Congrés Europeu de la Jove Cambra a França, descobreixen tot el moviment de la Jove Cambra i decideixen portar-ho cap a Catalunya. A través d'aquesta fundació, dintre dels membres fundadors hi havia l'Esteve Renom, que era de Sabadell, que formava part del Cercle, que és qui porta la Jove Cambra aquí a Sabadell, que com bé has comentat tenim la seu a la Cambra des dels inicis de la fundació. Bàsicament, definir la Jove Cambra, diria sobretot, és complicat, però diria que és una escola de formació. És a dir, incloem des dels 18 fins als 40 anys, jo ara en tinc 39, d'aquí un mes en faig 40, per tant ja em fan fora. Recte final, ja. Ja s'ha acabat això de ser jove, correcte. I el que fem és treballar en 4 àmbits, sobretot. A l'àmbit de la comunitat, a més l'enfocat a tot el que és, diguem-ne, més ONG, és a dir, tot el que és l'impacte social, l'àmbit més de promoció econòmica, que seria més el networking clàssic empresarial de qualsevol patronal o associació empresarial, l'àmbit internacional, perquè l'entitat està present en més de 100 països, i l'àmbit de formació, on treballem sobretot cursos d'habilitats directives, de parlar en públic, gestió d'equips, i bàsicament el que fem és treballar en aquestes 4 àrees. Clar, són moltes les coses que marqueu, no? També amb aquesta part social, que és molt important, i que imagino que ho és més encara en una ciutat com Sabadell, que té tantes entitats del tercer sector. Això és una de les vostres potes, també. Correcte, és una de les 4 potes que toquem. Si el problema que tenim a vegades és que com que toquem moltes potes és difícil encabir-te. Històricament sí que és veritat que pel perfil de membre, que són emprenedors o empresaris, i per la part empresarial i pel fet d'estar amb la cambra, acabem molt enfocats en el tema empresarial, però també és veritat que fem coses socials. Vull dir, fa anys hem fet col·laboracions amb la Creu Roja, per exemple, en què hem fet diferents tallers i coses, i és una àrea que és molt important, i més en una ciutat com Sabadell, que tenim certs problemes i que hem de treballar-hi. La gent que ens està veient ara, Carles, dirà aquest home ha rebut un premi, serà per alguna cosa, no? Sí, se suposa que sí. Clar, què destacaries del teu treball que t'hagi fet mereixedor d'aquest reconeixement? El premi aquest és el senador més destacat. Els senadors de la Jove Cambra, bàsicament, és un membre amb una llarga trajectòria de l'entitat. Jo comentava, aquest any en faig 40, vaig entrar a l'entitat quan en tenia 23, als 25 vaig fer president de Sabadell i fa 10 anys, en 29, vaig ser president de Catalunya. Llavors, quan has fet una trajectòria bastant elevada, et reconeixen com a senador, que bàsicament és un títol vitalici, el qual vol dir que sí que és veritat que d'aquí un mes deixaré de ser membre de la Jove Cambra com a tal, però com a senador és perpetu, és una mica una espècie de consell assessor, i en aquest cas els senadors de Catalunya, que som uns 300, doncs cada any triem el més destacat, diguem, el que ha fet més mèrits, el que ha fet més tema per l'entitat, i van decidir que era el meu cas, una mica, en aquest cas. Com ha evolucionat, Carles, la Jove Cambra de Sabadell, perquè tu fa molts anys que en formes part, com ha anat canviant l'organització al llarg dels anys? Doncs suposo una mica com la societat, no? Al principi perfil més empresarial, ara un perfil més divers. Seguim tenint un fort component empresarial, però sí que tenim més gent d'emprenedors, tenim més gent sobretot que ve del món de les startups, que això fa 20 anys o 30 era impensable, i hem anat evolucionant sobre aquest aspecte. També hem notat, per exemple,
l'augment de les entitats, és a dir, cada cop és més difícil arribar a la gent jove. Sí, per una banda és més fàcil, però a vegades és més complicat. És a dir, abans sorties al diari o sorties a la tele i era el mitjà de comunicació. Ara és Twitter, Instagram, TikTok, la gent té molts canals per entretenir-se, per tant a vegades ens costa més poder arribar a impactar la gent jove, que abans podia ser més fàcil perquè hi havia o el diari de Sabadell o la tele de Sabadell i para de comptar. Totalment. A nivell de ciutat, clar, Sabadell té moltes potencialitats, també l'empresarial, evidentment. I ara que tocaves el tema dels joves, tenim joves empresaris, tenim joves líders que creïn activitat econòmica? Què és el que us esteu trobant a la nostra ciutat? La sensació és que sí, que tenim joves empresaris, suposo que ara la sensació que tenim és que està molt de moda el tema startup. És a dir, fa uns anys poder treballar en una gran consultora, en una Big Four, o treballar en una gran entitat bancària, i ara hem passat el tema que tothom vol crear la seva startup. És a dir, tothom vol tenir la seva startup, el seu gran negoci, fer el gran projecte empresarial, i poder s'ha perdut, o la sensació que dona, que poder s'ha perdut el tema aquell. O sigui, la sensació és que tenim una cultura molt startupera en el sentit de creo l'empresa, la faig créixer i la venc. Quan abans podia la cultura era més de creo l'empresa, la faig créixer, la passo als fills, la passo als nets, la faig continuar i és meva. Clar. Ara es busca més el negoci pur i dur, si ho podem dir així, i no tant aquesta part emocional de tenir la teva empresa, que per exemple és el teu cas. Tu treballes a l'empresa familiar. Correcte, jo soc quarta generació d'empresa familiar, és a dir, la va fundar el meu besavi, la va continuar el meu avi i ara actualment estem amb el meu pare i jo. I la sensació que hi ha actualment és que poder això s'ha anat canviant. Per una banda, i no és tant un problema de Sabadell, sinó en general, moltes empreses familiars es venen, hi ha moltes grans famílies empresaris de Catalunya que arribat el moment diuen, escolta, surt més a compte vendre l'empresa, una multinacional, cobrar el que cobro i, escolta, viure de rentes, viure de les inversions, viure del patrimoni immobiliari. I per altra banda tens això, que la gent jove diu, escolta, prefereixo muntar la startup i vendre-la. Clar. I us trobeu en molts d'aquests casos, perquè deies, sembla que està de moda, no? Que els joves persegueixen aquest èxit, entre cometes, immediat. És a dir, creu una cosa, creu un negoci, que sigui innovador, potser, o que tingui la sort de que sigui innovador, i vendre'l al millor postor. Sí, és una mica la tendència que hi ha actualment, bàsicament, sí. Parlaves de formació, que és una altra de les potes que teniu a la jove cambra. Explica'ns una miqueta, ja has tocat alguns temes en els quals formeu. Explica'ns exactament quina és la formació que doneu a la cambra i quina influència teniu al cap i al fi, i quins són els resultats d'aquesta formació. Treballem diferents cursos, sobretot tema habilitats directives, els clàssics, els més habituals, tema de lideratge, tema de gestió d'equips, tema de parlar en públic és un dels cursos que més habitualment té molta sortida, i la gràcia que té és que tot això ho fem amb formadors interns. És a dir, dintre l'entitat hi ha uns cursos de formació que et permeten accedir al tema de formació, tu fas els cursos per ser formador, a partir d'aquí comences a impartir formació a nivell intern, i quan arribem a cert nivell ja d'anys de formació i tot, el que fem és fer formacions externes. O sigui, en el meu cas, per exemple, sí que faig formacions internes a la jove cambra, però també faig formacions a vegades, per exemple, a l'ESDI, a Sabadell, l'any passat vam fer un curs de parlar en públic, i n'hem fet també per partits polítics, sobretot en tema d'oratòria, quan ens ho han demanat. Aquestes són els dos grans temes, oratòria... Oratòria i debat és un dels temes més bons, i l'altre et diria sobretot direcció d'equips i lideratge. Clar, tot plegat, la formació també és important. Ara deies, clar, els formadors són gent que també s'ha de formar, correcte, sí. D'alguna manera, no? Com s'organitza la jove cambra més enllà de tot plegat? Quants membres sou? Explica'ns una miqueta com és l'organització. A Catalunya som uns 300 membres actualment. Ens organitzem bàsicament en joves cambres locals, és a dir, que a Catalunya estem presents a Sabadell, estem a Igualada, estem a Reus, estem a Tarragona, a Lleida, a Barcelona, crec que no. I llavors ens organitzem bàsicament a nivell nacional. Catalunya està com a jove cambra internacional, perquè no hi ha, a nivell d'Espanya va deixar d'existir, i llavors tenim presència a més de 100 països, tant d'Europa com d'Estats Units, Àsia, Àfrica. I quina és la influència que podeu tenir, que pot tenir una jove, o la jove cambra, en aquest cas de Sabadell? Té una influència real en el territori o no? Depèn de les èpoques, com tot, no? O sigui, en general sí que hi ha una influència, és a dir, sí que tenim la sort de poder tenir una relació molt bona amb l'Ajuntament històricament, tant ara com amb la Marta com amb els anteriors governs, sempre la relació ha sigut molt bona històricament, és a dir, normalment fem un sopar un cop l'any amb l'alcalde, que hi hagi de torn, i bé, aquí li expliquem les inquietuds de l'entitat, els projectes i tot. Vull dir que en aquest aspecte a nivell local sí que sempre hem tingut una bona influència.
I a nivell nacional també hem aconseguit bastant d'influència, és a dir, també hi ha una relació bastant fluida amb la Generalitat. Fem un programa amb ells que també es fa a nivell del Parlament Europeu, que és el Know-how Transfer, que bàsicament és que un membre de la jove cambra passa un dia amb un diputat o amb un eurodiputat. Llavors et permet conèixer molt bé la tasca que fa d'aquell polític, aquella persona durant tot el dia, i també és una manera de poder influir una mica sobre el tema polític, perquè al final tens el contacte directe amb aquell polític i et permet allò influir més directament. Parlaves de projectes i inquietuds. Ara anirem a les inquietuds, però projectes que té la jove cambra en marxa o que vol posar en marxa en els pròxims temps, n'hi ha? Sí. Sabadell, per exemple, aquest any vam fer una trobada, un multitwinning, diguem, és a dir, tenim un agermanament amb 10 joves cambres més europees, els vam portar aquí a Sabadell, ens vam reunir tots aquí a Sabadell, vam aprofitar per ensenyar-los el vapor Boixar de Vell, que va ser una cosa que vam fer en col·laboració amb l'Ajuntament per promocionar la ciutat, més a nivell turístic, és una cosa que ara està amb interès per part de l'Ajuntament. Antigament havíem organitzat els Premis Sabadellencs, cosa que es va deixar de fer i que després ha recuperat el diari de l'I Sabadell fa uns anys. I projectes de cara a l'any que ve, sobretot, voldríem fomentar una mica, recuperar més la branca d'empresarial, és a dir, ens agradaria organitzar temes més de networking empresarial i anar més cap aquí, que creiem que pot ser una bona dinàmica. Perquè les empreses s'involucren amb vosaltres, perquè clar, teniu la Cambra de Comerç just per sobre, no? No sé com és aquesta relació entre les dues entitats i si les empreses també acuden a vosaltres o és un altre perfil d'empresa? A nivell d'empreses, amb la Cambra ja et dic molt bé, o sigui, des que l'entitat es va fundar a Sabadell fa gairebé 60 anys hem compartit seu amb ells, per tant, en aquest aspecte excel·lent, vull dir, ens tenen acollits de sempre, tota la vida. Tenim gent que ha passat per la jove cambra i que després, a més, ha estat o està al ple de la Cambra de Comerç, com podria ser el cas de l'Alícia Bosch, la presidenta del Centre Metal·lúrgic, o en el seu moment del Ramon Gavarró, que també va estar molts anys al ple de la Cambra, per tant, la veritat és que té una relació molt fluida i molt bona. A nivell d'empreses, la veritat és que també és bona, sí que hem patit poder algun èxode d'empreses grans, per exemple, el fet que la Caixa Sabadell desaparegués, ho vam patir, el fet que el Banc Sabadell hagi crescut tant, doncs ho hem patit, perquè sí que és veritat que no deixem mai de tenir un arrelament amb la ciutat, però conforme anar creixent i la nostra vida s'ha quedat petita, doncs és una cosa que sí que hem patit. Però en general amb les empreses, ja et dic, la relació és molt bona i amb la cambra excel·lent. Ara mencionaves el Banc Sabadell, estem en plena OPA del BBVA, que imagino que això a vosaltres també us inquieta, aquesta situació? Òbviament ens inquieta, clar, vull dir, és el que et comentava, no? El BBVA es va quedar a la Caixa Sabadell i en el resultat, almenys per la part que ens toca com a jove cambra, ho vam notar directament, d'haver-hi una col·laboració excel·lent de molts anys amb la Caixa Sabadell, a quan es va intentar reprendre aquesta col·laboració amb el BBVA, les paraules eren molt bones, però a l'hora de consumar-ho en fets, doncs va quedar en paper mullat. I la sensació és que amb el Banc Sabadell pot passar el mateix, pots tenir una relació excel·lent amb el banc, que al final és proper, que és de la ciutat i tot, i és molt probable que si acaba en mans del BBVA, doncs aquesta relació es perdi totalment. Clar, totalment. Inquietuds, aquesta en sumem alguna més, aquestes que traslladeu al món polític, quines inquietuds teniu des de la jove cambra de Sabadell? Suposo que com la majoria d'organitzacions, el tema de la burocràcia, que ens mata a tots, que és horrorós. És el gran tema, eh? És el tema estrella, jo crec. És el tema estrella, sí, totalment. Al final són els temes estrelles, burocràcia, tema d'impostos, que avui llegia que han anunciat de nou una pujada de taxes. Un 2,7%. Correcte, venint d'un 15% fa un any, per tant, vulguis o no és plou sobre mullat, no ens plou a fora, però amb impostos sí. Són els dos temes estrelles que ens preocupen. I moltes vegades el tema de que sí que és veritat que hi ha molt jove que vol ser emprenedor, però hi ha molt jove que a vegades veu com està el món i diu, pues jo vull ser funcionari. I que al final també és una cosa que preocupa. Sabadell fa els esforços necessaris perquè hi ha molts programes municipals que ajuden els joves emprenedors, però és suficient tot el que fa l'administració pública o no? Sempre es pot fer més. Sí que és veritat que es nota que hi ha un canvi, és a dir, sí que la sensació és que l'Ajuntament porta uns anys que ha agafat un tarannà més business friendly, que té ganes d'impulsar coses. A finals de l'any passat vam estar amb el Lluís Mates, que és qui porta tot el tema de promoció econòmica, i sí que la sensació és que hi ha ganes de millorar el tema, d'ajudar i d'emprendre i de treballar-hi. Què es pot fer, Carles, per millorar, per incentivar que aquests joves que vosaltres tracteu, que és el vostre públic objectiu, si li podem dir d'aquesta manera, s'animi a generar activitat econòmica, generar llocs de treball i fer-ho a més a la ciutat, o almenys a la comarca? Jo crec que s'hauria de treballar molt, sobretot amb les escoles i els instituts. S'ha anat fent feina, però vull dir, encara hi ha la típica imatge, no? Posaves la sèrie de TV3, el dolent era l'empresari, que, ostres, posaves el Club Super 3, el dolent era l'empresari, clar, és una cosa que s'ha anat millorant, els últims anys ja no passa tant, però jo crec que ha deixat molt marcat a tota una generació. Almenys la meva és aquesta imatge, vull dir, el senyor Pla era el dolent del Club Super 3, era empresari, el dolent del vent del Pla era l'empresari, i és una imatge que s'ha anat matxacant molt i que jo crec que al final acaba afectant i dona un estereotip que, a més,
jo crec que no existeix, el típic empresari, barret de copa, el pur, el whisky, dius, sí. amb una panxa, jo crec que ja ha passat molt a la història aquesta imatge, però crec que socialment encara continua i que seria bo treballar sobretot amb escoles i instituts per canviar aquesta concepció. Perquè talent hi ha, Carles. Sens dubte. I jove, i més en temps com aquests, on tenim reptes com la intel·ligència artificial, tot el que va relacionat amb la tecnologia, és una oportunitat que té també la ciutat. Sí, talent en tenim moltíssim, talent jove en tenim molt. A vegades sí que és veritat que ens trobem amb un petit sostre de vidre, és a dir, ens trobem un petit sostre de vidre, no? O sigui, hi ha gent que porta moltíssims anys amb una gran qualitat professional, però que a vegades costa, és complicat que facin el relleu. Jo ho entenc, que a vegades quan... A mi em costa mateix, jo ara tinc 40 anys i et diuen, no, has de plegar perquè n'has fet 40, i dius, coi, sap greu, no? Perquè dius, no, si estic jove, em sento bé, però bueno, és el que hi ha. I moltes vegades ens passen institucions o en empreses i tal que costa que les generacions que ens han precedit a vegades cedeixin el pas a noves generacions. Carles, imagino ja per acabar que estem arribant al final del programa, que estem molt atents a la situació econòmica, a tot el que està passant al món, resumidament perquè sé que és un tema molt profund i complex, però com avalueu, quin balanç feu de l'actual situació que estem vivint? Hi ha no arreu del món que també, però vaja, a Catalunya sobretot i a la nostra comarca i a Sabadell. Situació actual a nivell econòmic, vols dir? Sí, quina és l'anàlisi que feu a nivell econòmic? Crec que la baixada de tipus que hem tingut i que tindrem pot ser bona, perquè al final tots hem patit les pujades de les hipoteques, la pujada en el supermercat i que cada dia el carro de la compra pujava més i a sobre ens van pujar la llum, el qual va ser una tempesta perfecta. Ara puja l'IVA, per cert. Correcte. Tornem a l'IVA anterior, sí. Però jo crec que, sobretot aquest any, potser encara no, però sobretot de cara a l'any vinent jo crec que ho comencem a notar, especialment amb el tema de les baixades de tipus d'interès. Clar, sí que és veritat que la notícia surt i home, han baixat els tipus, i molta gent mira el compte i dirà, pago el mateix d'hipoteca. Estic igual, sí. Clar, és un tema que és lent, perquè fins que no tens la revisió, que normalment és un cop l'any, per tant, fins al cap d'un any ben bé no notes la baixada, per tant jo crec que a partir de l'any vinent, del 2025, notarem tots la millora econòmica i espero que això es noti tant a nivell de consum com de productivitat. Doncs, Carles, enhorabona per aquest premi, t'agraïm molt que ens hagis acompanyat aquí a l'Impactes i sé que et queda poquet ja a la jove cambra, però vaja, a gaudir d'aquests últims anys. Moltes gràcies. Gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé. Nosaltres ho deixem aquí. Aquest Impactes ha arribat al seu final. Agraïm al Carles, als convidats d'avui, el doctor Vergés, a la Isabel Caba per acompanyar-nos. Nosaltres ens retrobem la setmana que ve amb un nou Impactes aquí a Televisió Sabadell Vallès. Fins llavors, com sempre, cuideu-vos. Adéu i molt bona nit.